Terrassa acollirà els propers dies 3 i 4 d'abril el seminari del grup de treball de sistemes metropolitans de la xarxa Eurocities. Per preparar aquesta trobada, els alcaldes i alcaldesses del sistema urbà de Terrassa s'han reunit aquest dimarts a l'Ajuntament. La conclusió que hem tret és que, no, sobretot en el moment que estem, doncs, fa falta més cooperació entre els municipis i aprofitar doncs, aquestes portes obertes a nivell europeu per tal doncs, de participar activament i de poder aconseguir finançament per projectes i poder aconseguir també fer sentir la nostra veu a Europa. Eurocities s'ha centrat en els darrers anys en l'intercanvi d'experiències i de coneixements. L'objectiu ara és treballar per revitalitzar aquesta xarxa europea, després d'un temps de poca activitat, i plantejar-hi fins i tot aspectes com la llei de reforma de l'administració local. Des de la Unió Europea s'està dient al contrari, s'està dient que en aquests moments doncs, per fer una construcció europea completa doncs, sobretot ja s'ha de reforçar el paper dels municipis. Pensem doncs, que no té sentit això i que precisament doncs, aquesta xarxa sobretot ha de servir per això, no? Per traslladar aquesta veu crítica respecte al que està passant doncs, al nostre país i sobretot doncs, intentar que les institucions europees doncs, posin mà. Tant des de Terrassa com des dels altres 10 municipis que formen part del seu sistema urbà, es considera clau la implicació en aquesta xarxa i la possibilitat de treballar plegats en àmbits com la mobilitat, la promoció econòmica i la cohesió social. Eurocities és l'enllaç amb les institucions europees i el món local i per tant doncs, és important tenir aquesta presència per poder veure les oportunitats que hi ha i poder doncs, treure beneficis i rendiment per la ciutat. O sigui, moltes vegades no, aquesta xarxa a vegades sembla que sigui per fer-se la foto i per fer moltes reunions i moltes jornades i el que es tracta doncs, és que tinguem projectes concrets que realment doncs, siguin útils per als municipis i reverteixin doncs, en el benestar dels nostres ciutadans. Terrassa explicarà a la trobada d'Eurocities davant de representants de 12 municipis europeus la seva tasca de cooperació territorial. La revisió de l'ordenança de civisme arriba a la recta final. S'anomenarà bases de convivència democràtica a la ciutat i, a banda del canvi de nom, la nova norma posa l'accent més que en les sancions econòmiques en la pedagogia i la mediació. Per aquest motiu, les multes per comportaments incívics podran substituir-se per hores de treball social. Cada 15 euros de sanció equivaldrien a una hora de feina que retornarien en benefici de tota la societat. Jo crec que s'ha de fer un catàleg d'accions i d'equivalències i de perfils de persones. Per a distribuir els treballs socials i fer un seguiment de l'aplicació de l'ordenança es crearà el Consell Ciutadà pel Compromís Democràtic, un òrgan que estarà integrat per persones vinculades a organitzacions i entitats i ciutadans escollits a l'atzar. La presidència recaurà sobre la Sindicatura Municipal de Greuges. No podran commutar les multes les persones que no estiguin empadronades a Terrassa, les reincidents, ni les que hagin comès una infracció molt greu. Els menors hauran de comptar amb el permís dels pares o tutors. L'anterior norma de bon govern i convivència datava de 1995 i ara l'àrea de serveis a les persones, cohesió i benestar social és l'encarregada de reformar-la i adaptar-la a les noves necessitats de la societat i del context econòmic. El regidor assegura que serà difícil acontentar tothom, però que es busca garantir drets i es fuig de la prohibició. Posa com a exemple la mendicitat o regirà els contenidors. No sancionaran aquestes conductes perquè agravaria la situació d'aquestes persones. S'haurien de trobar altres solucions, afegeix. La normativa municipal estableix 750 euros de multa per a les sancions lleus i 3.000 euros per a les molt greus. El text podria passar pel ple d'abril o de maig. Un cop en marxa, el Consell i aprovada l'ordenança, s'elaborarà un pla d'actuació per establir prioritats i objectius. El Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa posa en marxa una nova iniciativa. El projecte ha nascut l'any passat amb l'objectiu d'impulsar polítiques actives d'ocupació i impulsat la creació d'una comissió dedicada específicament a la promoció industrial. Els agents membres del pacte, l'Ajuntament, la CECOT i els sindicats, comissions obreres i UGT sumaran esforços amb la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. La intenció és treballar conjuntament per elaborar mesures de promoció industrial de manera unitària, sòlida i compartida. El primer pas d'aquesta nova comissió serà fer una anàlisi per saber quina és la situació del sòl industrial de la ciutat comparant-la amb la de la resta de l'àrea metropolitana. A partir dels resultats, caldrà, entre d'altres mesures, establir una coordinació tècnica per gestionar el dia a dia dels polígons industrials a la ciutat.
Segons ha apuntat el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, en un moment com l'actual cal crear polítiques capaces d'impulsar el sector industrial, unes mesures que no han de ser únicament municipals, sinó que han d'estar concertades amb la resta dels agents socials. D'altra banda, el Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa també ha acordat la creació d'un comitè de coordinació de promoció econòmica i innovació, un organisme format pels agents del pacte, a més de la Cambra de Comerç, el Centre Tecnològic Leitat, la UPC, i un representant de la Comissió Permanent del Consell de Comerç i Turisme. Un comitè que haurà de treballar al voltant d'aspectes com el comerç, el turisme o el màrqueting de ciutat, entre d'altres. Fins ara, el Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa ha posat en marxa dos programes de formació i treball adreçat als joves, dues iniciatives que van en la línia de sumar esforços per contribuir a la recuperació econòmica i la creació d'ocupació a la ciutat. Instagram és el protagonista de la trobada i concurs d'Instagramers Descobreix Terrassa, que es celebrarà el 13 d'abril al llarg de tota la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa, a través del Servei de Turisme, la Diputació de Barcelona amb el programa de promoció turística Barcelona és molt més, el col·lectiu Descobreix Catalunya i l'Associació de Comerciants Terrassa Centre són els organitzadors d'aquesta iniciativa. La trobada començarà a 9:45 del matí a la Masia Freixa amb un esmorzar per als participants. Allà els instagramers ja podran prendre les primeres fotografies d'una de les joies del patrimoni industrial i modernista de la ciutat. A continuació, donarà inici l'itinerari per la ciutat amb visites a llocs tan emblemàtics com la Casa Alegre de Sagrera, el Parc de Vallparadís, el Castell de la Cartoixa o la Seu d'Ègara. Per participar al concurs, cal assistir a la trobada i publicar les imatges a un perfil d'usuari registrat amb els hashtags oficials de la trobada. Totes les fotografies publicades participaran al concurs, on s'escolliran les imatges que millor reflecteixin l'esperit de l'acte. Les inscripcions poden formalitzar-se per internet. Durant tot aquest dimarts, el Vapor Universitari ha acollit la sisena jornada d'orientació de cicles formatius de grau mitjà, programes per a la formació i la inserció de joves. Més de 700 alumnes de quart d'ESO han pogut escollir entre anar a 24 sessions informatives en les que s'ha parlat de 30 cicles de grau mitjà i de 8 programes de formació i inserció. I després, que és una iniciativa de l'Ajuntament que vol orientar els joves estudiants en el seu futur professional i que aquest any ha comptat amb la col·laboració de la Diputació. La Diputació, doncs, que està fent una doble tasca, una xerrada, doncs, justament per això, per dir què volen vostès estudiar, què volen, de què volen treballar, però a la vegada també un punt d'informació molt més personalitzada, molt més individualitzada de cada aquelles persones, doncs, que probablement ho tenen més clar, però volen reforçar, no? La millor targeta de presentació d'una persona avui és la seva formació. Entre els alumnes n'hi ha de tot. Mentre alguns volen canviar els estudis i busquen una alternativa al seu futur, d'altres saben perfectament a què es volen dedicar i només els cal saber el camí a seguir. Vull treballar per fer pastisseria, un cicle de cuina, i he vingut a aquesta xerrada per orientar-me una mica del que hi ha, quines sortides hi ha, i m'agradaria fer això. Sempre quan facis el cicle formatiu després d'un de cicle superior, estàs en un bon nivell per entrar a la universitat, perquè són coses diferents, no? Sí que és cert que a batxillerat potser et donen més canya per a entrar en un període més curt de temps a la universitat, però perfectament un cicle mitjà i un cicle superior tens el nivell necessari per fer una carrera, un grau, el que vulguis. Portem dies a classe explicant-nos el que és, bueno, per on podem anar, els camins que podem escollir, i bueno, doncs hem decidit alguns grups de quart del nostre institut venir a que ens expliquin una mica quins cicles podem fer. A les jornades hi han col·laborat una vintena de centres d'ensenyament de la ciutat que han informat dels seus plans d'estudi, de les sortides professionals, del mercat laboral o del perfil de professional més demandat. L'Esfèric ja és equip de la Primera Catalana quan encara queden 6 jornades per acabar la fase regular a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. Aquest dissabte, el conjunt de Manel Blanco va certificar el descens de categoria després de perdre el derbi contra el Sant Pere Salmania
per 45-70 i veure com el Vendrell guanyava el Gavà. El partit era transcendental per als dos equips que lluiten per salvar la categoria. El conjunt de Manel Blanco era conscient que s'ho jugava tot en aquest enfrontament i durant la primera meitat va oposar resistència amb un bon treball defensiu sobre els jugadors més desequilibrants del Sant Pere. L'equip de Xavi Camacho marxava al descans 3 punts per sota, 24-21. La dinàmica del partit va canviar radicalment a partir del tercer quart, que va acabar amb un parcial de 7-32. Els visitants van començar a trobar posicions més còmodes de tir davant d'un esfèric que es va anar apagant a poc a poc. El coixí de 20 punts que va adquirir el Sant Pere va ser suficient per emportar-se el derbi. Amb aquest triomf, els de Camacho mantenen la 13a posició al grup 2 de Copa, a només una victòria de sortir dels llocs de promoció de descens. Per la seva banda, l'esfèric té com a únic al·licient fins a final de temporada lluitar per no quedar últim. Al grup de Copa Catalunya tampoc li van millor les coses al Club Natació Terrassa, que va encadenar la tercera derrota consecutiva. Els de Vicente Gómez van perdre per 167 a la pista de l'Artés i ocupen la 12a posició. La Joventut Esportiva Terrassa va cedir dissabte el lideratge en solitari del seu grup en perdre per 58-51 la pista del Reus Ploms. Les agrenques comparteixen ara el primer lloc de la fase per la permanència de la Copa Catalunya Femenina amb el GEC i el Draft Gramenet, tot i que les gironines agafen el primer lloc pel millor bàsquet a baraix entre els tres equips. El conjunt de Pere Sancerni va dominar pràcticament tot el partit. El descans guanyava per 11 punts de diferència, 24-35, però les reusenques, que necessitaven també els dos punts per apropar-se a la salvació, van millorar el seu joc tant en atac com en defensa. Un parcial final de 20-8 els va acabar donant la victòria. A la primera catalana, millors resultats per als dos equips agarencs, GetB i Club Natació Terrassa, que van aconseguir el triomf. El conjunt de Jordi Segura va donar un pas molt important per allunyar-se dels llocs de descens directe en superar còmodament l'últim classificat, el Club Bàsquet Esparreguera, per 83-39. Un parcial de 15-0 de la JET ja va encarrilar el partit davant d'un rival que encara no coneix la victòria a la Lliga. Les agarenques catorzenes obren una escletxa de dues derrotes respecte al seu perseguidor, el Sant Just, que ocupa la primera plaça de descens. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va sumar el 6è triomf consecutiu en derrotar a domicili el tercer classificat, el Bàsquet Olesa, per 38-50. L'equip de Jordi Associats ocupa ara la 9a posició. L'Esfèric ha sumat una victòria i una derrota en la doble jornada que ha hagut d'afrontar aquest cap de setmana a l'Hoquei Lliga Femenina. Sens dubte, la gran sorpresa va arribar dissabte, quan el conjunt de Guillem Pérez es va imposar 2-3 a la pista del tercer classificat, el Club Patí Vilanova. I això que les agarenques anaven perdent 2-0 al descans. Als 4 minuts, Clàudia Miret, en una gran acció personal, aconseguia el primer per a l'equip del Garraf. I en el minut 10, Maria Figuerola aprofitava una bona assistència de Miret per fer el segon. La reacció de l'Esfèric va arribar en el segon temps, gràcies a les grans aturades de Noelia de la Penya i a l'encert en atac de les seves companyes. Als 11 minuts, Sílvia Ferrer desviava un xut d'Alba Romaguera per retallar distàncies. Una gran combinació entre Romaguera i Regina Flix permetria a aquesta última establir l'empat. I quan quedava un minut i mig per al final, Flix culminava un gran contraatac de tot l'equip per aconseguir el gol de la victòria. El desgast físic d'aquest partit va passar factura diumenge, ja que l'Esfèric no va poder amb el líder, el Voltregà, que va guanyar per 1-6 al pavelló de la Maurina, en partit aplaçat corresponent a la 15a jornada. Dos gols d'Anna Romero i un altre de Berta Tarrida en el primer temps van encarrilar la victòria de les visitants. Alba Romaguera va disposar d'un penal abans del descans, però el va aturar Laia Vives. A la represa, Romaguera sí va encertar aquest cop des del punt de penal, però el Voltregà va sentenciar el contracop en tres gols de Natasha Lee, Sílvia Jurado i Tarrida. No hem pogut recuperar tan ràpid, hem tingut molt poca estona, molt poc temps per recuperar. La situació que vivim a l'hoquei femení, a nivell de calendari, a nivell de tot plegat, és hoquei femení. És la definició pura i dura. Hem de canviar-ho. Hem de fer qualsevol cosa per canviar les coses i que la Lliga comenci a estar millor. Respectem millor i més entre tots i a veure si d'aquí poc tenim una lliga... És la millor lliga del món femenina, però que realment ho valgui, no? L'Esfèric, 8è amb 23 punts, rep dissabte el quart classificat, el Gijón.
any va augmentant. En l'últim any s'han editat 33 llibres en català escrits per autors terrassencs. Òmnium Cultural ha presentat aquests llibres de cara al pròxim Sant Jordi en un acte conjunt amb la Biblioteca Central i l'Ajuntament aquest dilluns al vespre. Entre les noves publicacions n'hi ha de tots els gèneres i estils, 6 dels quals editats per la Fundació Torre del Palau, 5 per l'Ajuntament, 2 pel Centre Cultural i d'altres per diverses editorials. Ell té moltes ambicions de ser algú en una entitat cultural molt famosa de Terrassa i llavors ell és la lluita que té per aconseguir això que vol i en aquesta lluita troba coses pel camí que el fan desviar. La novel·la explica què li passa a aquest noi, què es troba en aquest viatge, què passa a Amèrica, què passava a Amèrica, per què tornaven tan rics els indians, per què es podien fer les cases que es feien quan tornaven, perquè si us fixeu els indians tothom sap què passava quan tornaven, però no es parla massa de què passava quan estaven a Amèrica. Llavors les emocions que recorren aquest llibre de fet són els grans temes de la poesia, no? En aquest cas sobretot la idea de llibertat i d'amor, però també la tristesa, la pèrdua, la mort. El cantant i escriptor Miquel Pujadó estrena Ficcionauta, la seva segona novel·la juvenil, i La guerra dels mots. Terrassa durant la guerra separatista, dita dels Segadors, de Salvador Cardús, i El senyor de la Masia Freixa, de Mireia i Miquel Freixa, són dos dels títols de les publicacions de la Fundació. Dins la col·lecció Homenatges, editada per l'Ajuntament, hi trobem el dirigent veïnal Apolo Jiménez i la poetessa Marta Passarrodona, entre d'altres. I en literatura destaquen les novetats d'Andreu Grau amb Les desventures d'Arquímedes Cadavall, Pecat original, de Maria Elena Feliu, o l'últim premi Carlemany, L'home dels ulls grisos, d'Antoni López Masó. Beatles o Rolling Stones, tota una generació s'ha definit a través d'aquest dilema existencial. Lennon o Mick Jagger, George Harrison o Keith Richards, els Serrells Perfectes o els Bad Boys. La resposta s'ha debatut en una taula rodona a l'escola industrial organitzada per l'associació Actes. A un cantó del ring, representant el quartet de Liverpool, el músic Ferran Corbalán i el periodista Josep Maria Francino. A l'altra banda de la lona, apostant per ses satàniques majestats, Leslie dels Sirex i el periodista Jordi Tardà. Perquè a mi també m'agraden els Rolling Stones, però m'he dedicat més, diguéssim, als Beatles, amb el que és afició, col·leccionisme, parlar-ne, i per tant, doncs, durant tants anys, el Sant Benet que porto darrere diu Beatles. Jo estic al cantó dels Stones senzillament perquè m'agraden més. És la banda que més m'agrada de totes, la que li sento més identificada, i a més, amb la meva etapa com a promotor de concerts, vaig tenir la sort amb Gai Mercader de contractar-los, que debutessin a l'Estat espanyol. Jo crec que ells dos grups com a grups eren amics, companys, i que feien la seva feina cadascú pel seu cantó, però en definitiva eren dos grups que anaven en paral·lel. Diria aquesta imatge menys formal, allò, no deixaria mai que la meva filla es casés amb un Eston, doncs era aquest cantó una mica més de rebel que s'identificava també una mica més en com era jo quan els vaig conèixer els Stones. L'altre dia em va dir, no, per què feu una cosa així? No esteu farts ja de que si Beatles, que si Rolling Stones? Jo sóc dels Beatles i evidentment a mi els Stones... Dic, tu, pues encantat de saludar-te, no? Però sí, sí, hi ha gent que encara tant d'un bàndol com un altre defensen, sobretot jo crec que gent més de la meva edat, no hi ha? Encara venen amb la ressaca de la competència aquesta. Tardà ha dit que en el cas que l'actual gira dels Stones passi per Espanya, no veurem a Jagger i companyia a Barcelona. Si hi ha concert de la 49 Fall a Europa a l'Estat espanyol, és Madrid Vicente Calderón. Això ja no hi ha volta de fulla. És impossible que vinguin a Barcelona, almenys en aquesta gira. Paraula d'Stone.